Puntes damunt la gespa de l'estadi amb els acords de l'himne del Sabadell, 11 confirmats. Cristian Torre, l'avit de la Societat Deportiva Eivissa, 4 al darrere del conjunt eivissenc. En l'estiva de Llorca, que arriba de terres murcianes, on hi anirem. Per indicar jugada, la posa al punt de penal, la rematada de Javi fora. Ja es tornarem a estar amb la mateixa pel·lícula, al final. O pitjor. O pitjor, sí, sí. A mesura que vagi venint l'hivern, mira què et dic. Rubén Martínez, mira, la posa ara el de Maó, al punt de penal, la pilota molt passada, arriba Ton Ripoll, gol, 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 gol. Jornades en aquesta arrencada. Dèiem en la prèvia que només anant fins al 2000-2001 trobàvem un estren. Contra cap a l'altre costat. Bona acció defensiva. Espera que encara arriba aquí l'Eivissa. El xut! L'ha salvat Pedraza, que ho celebra com si fos un jugador de futbol sala, eh? Amb quina empenta, tu. Ara la torna a posar Rubén Martínez. Ara al punt de penal. La rematada de Salguero fora. Ui. Uf, girant bé el cap, eh? Llàstima que se li ha anat un pèl passada, però... Societat Deportiva Eivissa, som al 35 de la primera. Està guanyant el Sabadell. Fa per banda dreta. La centrada, directament molt passada. Gol. Doncs mira, doncs ens han sorprès. A l'esquena, la centrada de l'Ecea. Arriba molt passada. Ningú se la creia, se l'ha acabat creient. Nofre Riera, que l'ha engaltat tal com venia del cel... Gianni Cassaro, les broncades per Gompi per no tancar la centrada. És el que s'estan duent ara les broncades de la seva àrea defensant. La pilota, el primer pal, la rematada. Estava molt sol, eh? Es desespera Maeso i amb molta solvència, eh? Afortunadament no ha trobat porteria, però havia rematat molt sol. Una vegada contra un Ton Ripoll. L'amaga per aquí, per allà. Encara una bicicleta més. Fa la centrada! Ui, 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 ui. Estava molt Pochettino. El segon pal amb la canya pura. Arriba Rubén Martínez, li vol fer l'1 contra 1 a Cristian Cruz. Encara Rubén Martínez es perfila cap a esquerra, el xut! Tubet, ha mirat de sorprendre el pal curt. Que s'equivoca el porter, que li roba la cartera. Gompi, encara Gompi, la contra, encara Gompi dins l'àrea. Gompi, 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 ha salvat! Ha salvat en in extremis Torre Lavit, que s'havia equivocat. Quina anticipació de Gompi. Espera, que ara que arriba Urri. Urri! Falta claríssima. No! Diu que no. Hosti, doncs m'havia semblat que l'havien enganxat per darrere. Treu la centrada, Juanma, molt llarga per Rubén. La posa Rubén de volea. El segon pal, el xut! Amarro fora. L'ha volgut engaltar amb tota la força del món, Rubén. Ai. El tires a terra, eh? La centrada de Rubén Martínez, la treu la defensa. Aquesta li cau a Marro. Marro amb el cap, la posa enrere. Cortés! Mans! Diu l'àrbitre que no! Doncs semblava molt clara les mans. Es tira a terra protestant Cortés com dient si era claríssima. Veurem la repetició amb els amics de Futbol Club. De moment, qui no pot continuar és Villar, eh? Adri, va, som-hi, cap. Sempre va a un nivell tan alt com ara. Ton Ripoll fa la centrada, punt de penal, la treu, la defensa, el rebot, el xut! L'ha salvat in extremis, la volea que li queia Rubén Martínez. La treu, la defensa, gairebé sota pals. Deia, diria que Torre Lavit estava batut ja, eh? Però és un 1 contra 1, eh? Amb Adri Salguero. A veure què hem de vigilar. Bé, Adri Salguero, el rebot, però ha de córrer. Gianni sol! Salva Gianni. Salva Gianni. Sali entre 1, gairebé sense voler, i amb rebot. In extremis, ha evitat Gianni. Bona, aquí Croqueteta, la posa per Bacalloco, que li torna la primera. Rubén a la frontal. Rubén encara fa el retall. Falta boníssima dins de la mitja lluna. El llançament. Cortés amb la dreta. El travesser. Mora meva. Salta Rubén Martínez. L'allunya la defensa, se la queda Cortés. Cobra el joc, no hi ha fora de joc. Està Marro dins l'àrea. Marro, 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 fa el retall. Marro encara entre dos homes, encara Marro. La juga enrere. Pedraza al xut. Habilitant Ripoll. Arriba Ripoll. Línia a fons, la posa Ripoll. Miguelete! La salva Inglada. Corner! S'anima l'estadi. Són les seves armes. Arriba Pochettino, fa la centrada. Pochettino! El segon pal la salva el Sabadell. Uf,
Ui. Semblava fora de joc, en aquesta segona. Ui. Falta ara sobre Cortés. Però aquest Curri, la pilota la té l'ex de l'Olot. Fa la centrada a Ton Ripoll, amb l'esperó. La rematada de Salguero. L'ha rematat amb l'esperó. I espera que ara sí, l'assistent demana la presència de l'àrbitre. I em temo, no sé si serà Marc Jiménez, que em sembla que és per Ton Ripoll, que torna a guanyar l'esquena. Mola meva, Ton Ripoll, la posa de primera, la busca Bakayoko! Fora! La rematada de Bakayoko estava perdit. 1-1. Si això acaba la temporada, després de d'aquell empat avui...